Hay que darle enhorabuena a Kevin, el patrocinador Kevin Esteve, por la gran organización que ha tenido. El campo está en perfectas condiciones. Es muy difícil que un campo que solo está abierto 3 meses esté así de bien, y la verdad que hay que darle enhorabuena al campo también por las grandes condiciones que tiene. Los jugadores que están en el circuito europeo pues lo tienen todas las ventajas del mundo, pero los que estamos jugando en los circuitos satélite pues la verdad que no contamos con tantas ayudas. Entonces poder venir allí aquí a Andorra a jugar el Pro-Am con Kevin y poder ayudarle, la verdad que para nosotros es lo principal, ayudar a un amigo. Así que Kevin, enhorabuena, eres un crack. Pels amateurs, sobretot, és un moment de poder jugar amb gent que tenen molt més nivell que nosaltres, és a dir, amb els professionals, i sempre s'aprèn alguna cosa. I jo penso que inclús pels jovens i per tothom doncs és molt bo que es doni a conèixer aquest esport. I ja et dic, l'organització d'un programa és una competició que se sent còmode perquè és per equips. I bueno, jo m'agradaria donar i agrair sobretot a persones com el Kevin, que han tingut aquestes idees i que són molt bones pel golf i per Andorra. La valoració de Sol 10, pues, des del meu punt de vista, és molt positiva. És a dir, tots els de manteniment estan fent un treball extraordinari perquè el camp està en unes condicions perfectes, tenint en compte l'alçada que hi ha. I jo sempre dic als meus companys i amics que juguen a golf, que no són d'Andorra, que han de vindre a aquest camp per conèixer-lo, perquè és diferent. És diferent a tots, i almenys una vegada a la vida s'ha de vindre. Amateur, home, amateur, femme et pro. Molt bé. D'acord? Doncs comencem. De com han anat aquests 2 dies. És el primer any que organitzo aquest Pro-Am i la veritat és que estic contentíssim perquè tot ha sortit rodó. O sigui, amb l'hotel ha sigut genial, el camp de golf ha sigut perfecte, hem tingut molt bones condicions. Llavors, realment, tothom ha acabat molt, molt contenta i la veritat, vull agrair a tots els sponsors per haver-me ajudat i amb moltes ganes de tenir un any més. I agrair als voluntaris, a Lluís i la Mimi en particular, i tots els professionals que han vingut.